Anem a buscar Ricard. Ricard? Ai, sí, què? Sí, ai, sí. Hola. Hola, què tal? Bueno, estem al camerino VIP del Maldà. Fent una mica d'exercici d'escalfament, eh? Bueno, sí, anem cap allà. A la sala de concentració és el lloc més silenciós del Maldà, no? I això va molt bé perquè fer uns... no? I concentrar-te per abans de fer la funció és com el meu raconet.